Mireu, de què estem parlant? Estem parlant d'aquest àmbit que avui és ciutat i no és port. És a dir, en l'àmbit que va des del moll de Sant Bertran fins a la Nova Bocana, i que per tant inclou el moll d'Espanya, el moll de la Barceloneta, el de Barcelona, el moll de la Fusta, el del Dipòsit, etc. Avui ja, en aquest àmbit, els usos, les funcions, ja no són de sistema portuari, són ciutadanes. Són fonamentalment ciutadanes. Per tant, la idea és que això deixi de ser port i passi a ser ciutat, amb tots els ets i uts. I mireu, aquí hi ha un tema que és fonamental, i és la relació entre aquest espai de Port Vell i el conjunt de la ciutat o els barris de Ciutat Vella. Perquè ara hi ha una disputa. Ara el que està passant, i sobretot el que començarà a passar amb la Marina de Luxe, és que el port, des del punt de vista d'activitats econòmiques, lucratives, de rendibilitat, va guanyant espai en relació a la ciutat. I nosaltres el que volem és que passi al contrari, que sigui la ciutat la que guanyi espai en relació al port. Per tant, no es tracta que les activitats econòmiques, lucratives, de rendibilitat del port vagin conquerint el teixit urbà de la Barceloneta, vagin conquerint els edificis i els equipaments de la façana de mar. No, no. Nosaltres el que volem és el contrari, és que la lògica de la ciutat, per tant de la convivència, de l'equipament, de l'espai, de les necessitats dels veïns, dels ciutadans, baixin cap al port i que per tant el port s'integri plenament en les necessitats de la ciutat. Perquè això passi, s'ha d'obrir un procés participatiu. És a dir, per tant, no espereu que ara us diguem nosaltres com tot això s'ha de concretar. Creiem que ha d'haver-hi un procés participatiu que a més ja ha començat. Des del dissabte passat, a la Barceloneta, i amb professors de la Universitat Politècnica, amb la gent de la Facultat de Nàutica, amb la plataforma Defensem el Port Vell, hi ha un workshop, hi ha unes jornades on s'ha començat un procés de reflexió, d'imaginació, de propostes sobre el que ha de ser el Port Vell. Doncs bé, del que es tracta és d'extendre això, de fer-lo més gran i que hi hagi un veritable procés participatiu. Amb quins elements? Passem la següent diapositiva, sisplau. Mireu, hi ha un primer element que és fonamental, que és això que anomenem el passeig de mar. El passeig de mar seria aquest àmbit que avui va des de Josep Carner fins a Marquès de l'Argentera, passant pel passeig Colom, Isabel II i tot el passeig Joan de Borbó. Això seria el que anomenem el passeig de mar. Fixeu-vos, això té un gran potencial, tant des del punt de vista d'eix ciutadà com de zona verda. Té un gran potencial per què? Passem a la següent, sisplau. Mireu, des del punt de vista dels barris de Ciutat Vella i de Poble Sec, Raval, Gòtic, la Ribera i Barceloneta, avui aquests barris coexisteixen en paral·lel i donant-se a l'esquena, en la mesura que hi ha vies que els fracturen, el paral·lel, la Rambla, la Via Laietana, etc. I a més, són barris que miren més cap a la ciutat que no cap al mar. Doncs bé, aquest nou passeig de mar soluciona els dos problemes. És a dir, és un passeig que relliga, que és un nexe entre el conjunt dels barris de Ciutat Vella i del Poble Sec, que per tant té aquesta funció de cosir i que a més permet capgirar la lògica d'aquests barris perquè tornin a mirar cap al mar. Per tant, té una funció urbana importantíssima. Més enllà d'això, passem la següent, sisplau. Jo us parlava ara de les grans vies aquestes, que van fracturant tot el teixit de la Ciutat Vella. Avui el que tenim, fixeu-vos, és un paral·lel i una via laietana conquerides pels cotxes, i una Rambla i un passeig Joan de Borbó conquerides pels turistes. Aquesta operació de passeig de mar ens permet repensar el paral·lel, la Rambla, la via laietana i Joan de Borbó, i també, encara que hi ha una miqueta més cap enfora, passeig Picasso i passeig de Sant Joan. Ens permet repensar-los, ens permet reequilibrar-los, ens permet la reapropiació veïnal i ciutadana d'aquest conjunt de vies, de tal manera que la Rambla i el passeig Joan de Borbó els puguem reapropiar en relació a aquest parc temàtic de turistes que són avui i que la via laietana i el paral·lel els puguem reapropiar en relació a aquestes autovies urbanes que són avui. Per tant, aquest és un altre element molt important del pla que us presentem i que volem que estigui sotmès a participació ciutadana. I finalment,
Aquest passeig de mar permet una altra cosa importantíssima, que és connectar el que són dues zones verdes estratègiques a la ciutat, Montjuïc i la Ciutadella. Per tant, connecta barris, permet repensar i la reapropiació ciutadana de les vies, dels carrers, i a més permet la connexió de dues zones verdes estratègiques. I a més, a partir de la Ciutadella, com sabeu, això connecta amb tot el que és el corredor verd que va fins a la Sagrera i més enllà. Bé, això pel que fa a passeig de mar. Passem, sisplau, a la següent diapositiva. Segon element important, els equipaments. És a dir, el que presentem també a la proposició és que cal que hi hagi un pla d'usos i equipaments. Per què? Mireu, en aquesta zona nosaltres hem assenyalat aquí una vintena d'equipaments. Hi ha alguns d'aquests equipaments que tenen un ús molt consolidat. El Museu Picasso o Santa Maria del Mar. Però hi ha d'altres que no. Hi ha d'altres que és molt probable que a curt o a mitjà termini deixin de ser el que són avui. Igual Correus no passa tant de temps perquè se'n vagi el 22 @ o probablement edificis com el de Duanes o el d'Hisenda o el del Ministeri de Defensa o la Junta d'Obres del Port avui ja estan obsolets des del punt de vista de la seva funcionalitat. Per tant, cal repensar què fem amb tots aquests equipaments. El que no volem que passi nosaltres és que aquests equipaments estiguin repensats en el futur al servei de la lògica lucrativa del port. És a dir, que no siguin serveis que d'aquí 4 dies donin servei a creueristes de luxe. Volem que siguin equipaments que donin servei als veïns i a les veïnes de Ciutat Vella i al conjunt dels ciutadans i les ciutadanes. Això és importantíssim. No volem que el futur de l'edifici de Correus estigui pensat per creueristes de luxe. Volem que estigui pensat al servei dels veïns i les veïnes del Gòtic, de la Ribera, de la Barceloneta. Això és molt i molt important. I mireu, per què no pensar també que alguns d'aquests equipaments poden estar al servei d'activitats econòmiques i productives vinculades al territori. Moltes vegades hem parlat de la Facultat de Nàutica i de la necessitat que hi hagi una bona formació professional vinculada a la nàutica o que els oficis de la mar, que la pesca urbana siguin potenciats. Doncs bé, pensar també en els equipaments com a espais d'activitat econòmica vinculada al territori. Els equipaments potencien l'eix del passeig de mar i el passeig de mar potencia els equipaments. Hi ha una dinàmica d'alimentació mútua entre el nou eix i repensar els equipaments al servei de la ciutat. Següent element, importantíssim, aquest és clau, el domini públic marítim-terrestre. Aquí el que plantegem és la necessitat que es produeixi una nova delimitació. Ara, mireu, el que és la delimitació de l'autoritat portuària, el que és competència de l'autoritat portuària, passa per aquesta ratlla contínua. Per tant, això permet que qualsevol procés que es desenvolupi en l'interior d'aquesta ratlla contínua es desenvolupi d'acord a la lògica de l'autoritat portuària, que ja hem vist en el cas de la Marina de Luxe, que és d'opacitat, que és de poc control democràtic, on els criteris de rendibilitat estan per sobre del criteri de fer ciutat, etc. Doncs bé, el que proposem és que hi hagi un canvi de delimitació i que, per tant, la delimitació se situï estrictament arran de mar. És a dir, que no hi hagi cap element de terra, de sòl, que en aquest àmbit del que és el Port Vell estigui sota control de l'autoritat portuària i que passi a ser ciutat, que passi a ser ajuntament. Per tant, fixeu-vos, la ratlla discontínua seria la ratlla que aniria, fixeu-vos, arran de mar. Però, en canvi, la ciutat guanyaria tot l'espai del moll d'Espanya, del moll de la Barceloneta, del moll de les Drassanes, del moll de la Fusta, és a dir, tot el que abans us deia que avui ja és més ciutat que no pas port. I el que s'hauria de fer, a més, és una modificació del PGM que convertís el que avui té qualificació de sistema portuari en qualificacions que ja no tindrien res a veure amb les activitats portuàries, sinó que serien qualificacions al servei dels equipaments, dels eixos cívics, etc. En definitiva, per tant, convertir també per la via jurídica, formalitzar per la via jurídica el concepte de dir passem d'autoritat portuària a ciutat. I finalment, l'última peça de tot aquest puzzle seria el Pla de Ports Esportius de Barcelona. Fixeu-vos, avui Barcelona té 6 ports esportius. Els 2 petits d'aquí de davant del moll d'Espanya, el Club Nàutic i el Club Marítim, la Marina del Port Vell, la Nova Bocana, el Port Olímpic i el Port Fòrum. 6 ports esportius. Mireu, té poc sentit això.
És a dir, el que cal és que repensem els ports esportius sobre la base d'un únic paraigües, d'un únic pla, que doni sentit a l'existència d'aquests ports esportius. A partir, si voleu, d'un criteri fonamental. I a més és un criteri que s'està aplicant a molts ports del món i que és un criteri molt acordat i molt consensuat. I és que a més eslora, més lluny de la ciutat, el barco. És a dir, el que no té sentit és el que vol Convergència i el Partit Popular que passi al Port Vell. I és que els iots, els megaiots de més eslora, megaiots que poden tenir l'alçada d'un bloc de 4 a 5 plantes de més de 100 metres d'eslora, estiguin aquí davant de Correus. No, això no pot ser. El criteri tècnic, però el criteri també consensuat políticament i ciutadanament a moltes ciutats del món en Port Vell, és que els barcos, els iots que s'han de situar a prop de la ciutat han de ser els de menys eslora. I els de més eslora s'han de situar com més lluny de la trama urbana, del teixit ciutadà, millor. A més, avui està passant que en el mateix Port Fòrum hi ha amarratges de gran eslora que no estan utilitzats. Està en tot el procés de concessió de la Marina de la Nova Bocana. Per tant, no té cap sentit que si en el Port Fòrum existeixen avui amarratges de gran eslora no utilitzats, anem a una marina de superiots de luxe, com us deia, al costat de Correus o al costat del moll de la Fusta. Per tant, cal fer aquesta redistribució i a més, un cop feta aquesta redistribució, potser podem arribar a la conclusió de que no calen 6 ports esportius a la ciutat i que és possible la recuperació de la mateixa concessió administrativa de la marina de luxe del Port Vell per crear el que seria una gran plaça d'aigua o un gran parc d'aigua que acompanyés i que acabés de donar sentit al passeig de mar i als equipaments. Per tant, fixeu-vos que el dibuix final és un dibuix en el que la ciutat definitivament conquereix el Port Vell, amb una gran plaça d'aigua, amb un gran eix cívic, amb 2 zones verdes connectades, amb un pla d'equipaments al servei de la ciutat. És a dir, fem ciutat definitivament al Port Vell. I per fer ciutat del Port Vell han de passar totes aquestes coses. El que nosaltres plantejarem el divendres en el plenari és dir, escolteu, tot això és una alternativa molt millor des de tots els punts de vista que la marina de luxe en el Port Vell. Per tant, el que plantegem a la proposició és començar el procés polític que ens ha de portar això, a través d'un procés participatiu i a través de posar en marxa els mecanismes de canvi urbanístic, els mecanismes de decisió que ens ho permetin.